Bé, són ara les 8:49 d'aquest divendres 27 de setembre. És el moment de saludar un component perquè no sé el càrrec, ell mos ho dirà, de la Unió Obrera Balear Ensenyament, aquest sindicat d'educació. Biel Vives, bon dia. Hola, bon dia, com estem? Biel, llegíem l'altre dia, ja m'interessava molt, perquè és que, clar, la formació professional hauria de ser la tasseta d'or de la formació a les Illes Balears. A veure, nosaltres pensam que, com tu dius, la formació professional ha de ser un dels pilars del sistema educatiu. No? Sí. UOP Ensenyament sempre ha defensat una escola pública, no? I pensant que tots els doblers que no se destinen a l'escola pública, que se destinen a altres sistemes, en aquest cas desconcertat, van en detriment de lo que ha de ser la prioritat de la Conselleria d'Educació, que és fomentar i promocionar el sistema públic. Vale? Sí. Per tant, a partir d'aquí, el que hem vist durant aquesta legislatura és que s'han transversat fons dels contribuents cap al sistema concertat a través ja no només de finançament de CFP, sinó d'altres dotacions que s'han publicat en el BOIP durant bona part de l'estiu, que fan que les necessitats de l'escola pública estiguin cada vegada més mal ateses.